No serà mai possible la pau a Terra Santa? Una pregunta molt oberta, però avui tenim entre nosaltres en Xavier Garí, doctor en Història Contemporània, i ha completat els seus estudis en diferents postgraus sobre cultura de la pau, mediació i resolució de conflictes. És professor de la Facultat d'Humanitats de la Universitat Internacional de Catalunya i també és professor i col·laborador dels Estudis d'Art i Humanitats de la UAP. Doncs, sense més preàmbul, quan vulguis, Xavier. Doncs, bon vespre a tothom, moltes gràcies per haver-me convidat a fer aquesta xerrada, una altra més, ja vam fer-ne una fa 2 o 3 anys, crec, per tractar una de les coses que és també en part una passió meva, que és l'anàlisi de conflictes. Els conflictes es poden analitzar i traiem moltes conclusions de saber com s'han provocat, com es poden gestionar, com es poden superar. Actualment ja no parlem de que els conflictes es resolen. És un concepte ja obsolet, els conflictes no es resolen mai, perquè no venen altra cosa que ensenyar-nos alguna cosa que està pendent d'aprendre. Per tant, els conflictes el que faran és transformar les parts que estan enfrontades. De fet, els conflictes no són ni bons ni dolents. Els conflictes són, és com un ganivet. No li direm al ganivet que és el causant d'un assassinat, ni tampoc li agrairem al ganivet que ens ajudi a tallar la carn per alimentar els nostres fills. El ganivet no mata ni alimenta, és un utensili, és una eina, en funció de l'ús que li fem, doncs serà bo o serà dolent. Els conflictes és el mateix. En xinès, la paraula conflicte està formada per 2 ideogrames que volen dir crisi i oportunitat. Si jo aquesta nit arribo a casa i li dic a la meva dona que avui ha tingut un conflicte a la feina, segurament em dirà, sí, quin problema ha estat això? Bé, sí, pot ser un problema, pot ser una crisi, però sens dubte els conflictes ens donen multitud d'oportunitats. Per tant, una primera cosa que hem de fer és desnegativitzar els conceptes, alguns com per exemple aquest del conflicte. La pregunta, com dèiem, és molt oberta, però també intenta interpel·lar. No serà mai possible la pau a Terra Santa? Estem davant del conflicte que dura més de 75 anys, per tant, és el conflicte vigent actualment més antic de la història. Actualment vigent. Per tant, està durant molt. Les subpreguntes que hi ha a sota ajuden a contextualitzar, perquè el conflicte fa 75 anys que és obert. No s'ha pogut aturar ni la guerra ni el terrorisme mentre es sagnen els pobles. S'han perdut totes les opcions o encara hi ha alternatives. Parlarem d'alternatives. I sobretot parlarem de la multitud d'opcions que s'han portat a terme per pacificar el territori. De fet, hi ha hagut 8 grans guerres entre israelians i palestins. Les mateixes que processos de pau que s'han dut a terme. 8 processos de pau. Alguns han ajudat a avançar i molt sovint veurem que el que no s'ha pogut culminar no ha estat per altra raó, i aquí avanço part de les conclusions, que per voluntat. És a dir, els processos històrics s'acaben quan són dolents, injustos, negatius, quan hi ha voluntat. Si no s'acaben, no és una fatalitat. No és una mala sort, és que no volem que s'acabi i per això no s'acaba. Quan s'acabaran? El dia que ens haguem fet prou mal, que duri massa, mai hi ha un massa. Segles enrere hi havia la guerra dels 100 anys, per exemple. Podien durar generacions, es considera que una generació dura uns 30 anys, doncs al cap de 100 anys hem passat més de 3 generacions. Per tant, quan ens hem fet prou mal, quan ja la generació no té res a veure amb les causes d'aquest conflicte o quan decididament diem prou. Actualment, per exemple, a Europa, sense anar més lluny, s'està rearmant. S'està rearmant de tal manera que garantirà que tindrem guerres en els pròxims 20 anys. Per tant, si ens preguntem quan s'acabaran les guerres, que és una altra de les grans preguntes que ens fem, bé, quan vulguem, però és que no volem. I no només les grans autoritats, i no només els interessos econòmics, i no només els poders fàctics, sinó que, sobretot,
les grans formigues que mouen aquest formiguer que som els ciutadans. D'alguna manera, estic estirant una miqueta per causar interès també en la resposta que haurem de trobar entre tots, d'alguna manera aquests i altres conflictes, si són en actiu, és perquè tots nosaltres els tolerem. No anem a provocar la guerra, no estem al capdavant de cap grup terrorista, no estem a l'exèrcit israelià, evidentment que no. Però indirectament, i en part és això el que intentarem veure, estem participant-hi. Indirectament participem. Per tant, els mantenim. Desitjar que no hi hagi guerres al món és un brindis al sol. Desitjar-lo està molt bé, indignar-se davant del que hi ha també, començar a canviar els nostres comportaments és una primera passa, els nostres vots potser, i a continuació actuar de manera més directa. I segurament mai anirem a Gaza, i mai serem el president d'Israel. Per tant, mai tindrem el poder que tenen alguns dels factors que estan actuant en aquell conflicte. Però tots tenim una Gaza al nostre metre quadrat. I en canvi, potser el nostre entorn familiar, laboral, de veïns, no estem actuant com després exigim que Gaza, que Israel, que altres llocs del món sí que actuïn, que hi hagi pau, que s'entenguin, que aturin les hostilitats, quan molts de nosaltres seguim les nostres hostilitats als nostres entorns. I al final, estirant això, indirectament participem en aquesta conflictivitat negativa, perquè ja hem dit que hi ha una conflictivitat positiva, que acaba generant aquestes víctimes innocents que fan que es desagni el món en molts llocs. Veureu que no es dessagna tant, també aquest és un altre punt. Abans em preguntava una cosa, i és la raó per la qual poso sota el meu nom tota aquesta titulitis, no és pas afanyar-me per dir tot el que soc, sinó ajudar a explicar dos conceptes que no es coneixen prou i per tant em dona l'ocasió de parlar-ne, que això sí que penso que està bé perquè hi ha tota una estratègia militar que justifica les guerres, els enfrontaments i la gestió negativa i violenta dels conflictes, però hi ha tota una estratègia per gestionar la pau. Està tot perfectament estudiat, està tot perfectament comprovat, tots els camins de resolució de conflictes hi són. Llavors, per què no els posem? Repeteixo, perquè no volem. Òbviament, alguns volen menys que no pas nosaltres, no? Però a la seva deguda escala tots participem en aquesta no voluntarietat política. Per tant, és veritat que jo soc historiador de base, perquè sempre m'ha agradat saber, escolta, quan arribem a aquest món hi ha moltes coses que ja estan fetes, ja estan posades, molts altres han fet un gran recorregut, no serem nosaltres els que més sabrem, per tant, estudiem com ha estat la travessa que ha fet la condició humana al llarg de segles o mil·lennis. Després, evidentment, em pregunto com és que hi ha conflictes al llarg de la història, alguns que dessagnen, altres que ajuden a millorar, perquè les revoltes, les revolucions, la lluita per la pau, la desobediència civil, la no violència activa o la resistència pacífica, per exemple, són gestions positives del conflicte que generen confrontació, però que acaben ajudant a canviar les coses. I d'aquí ve tota la disciplina de la conflictologia, perquè hi ha tot un estudi sobre els conflictes. Què és la ironologia? La ironologia és el que en anglès o en el món anglosaxó es diu peace studies. Bé, existeix en el món llatí, s'anomena així, Ireneus és el déu grec de la pau, la irenologia és la ciència que estudia la pau, perquè és que hi ha una ciència que estudia la pau, i tant que sí. I a més és una ciència molt interconnectada amb moltes ciències humanes i socials. Cal saber de política, cal saber de psicologia, cal saber de sociologia, cal saber de com hi ha multitud d'eines que generen violència i com hi ha multituds d'estratègies que milloren les situacions de conflicte. De fet, a continuació, entrant ja directament en aquesta xerrada, seguiré 6 punts. Alguns em disculpareu que hagi d'anar una mica ràpid, perquè aquesta xerrada podria estar 2 o 3 hores. Evidentment no ho estaré, estarem 1 hora i escaig, potser, si m'allargo massa, i m'agradarà l'intercanvi, evidentment, les preguntes, que això és, almenys per mi és molt interessant, suposo que per vosaltres també, però per mi també ho és. El primer punt, explicarem com està el món d'avui, no m'estic anant d'estudi, entendre quin és el món en el que estem, ens ajudarà a comprendre com aquest conflicte té vies de resolució molt importants. Per tant, analitzar el món d'avui, que està
tan negativitzat i ens pensem que tot va malament, cada vegada va pitjor i no hi ha res més a fer, aquesta és la sensació que predomina més, és una sensació falsa. I s'ha d'argumentar perquè és falsa i per tant s'ha de desactivar. Perquè una ciutadania pessimista és una ciutadania desactivada, obedient i per tant sotmesa, de tal manera que el govern de la violència campa quan esclata qualsevol conflicte. Per tant, jo no vull que siguem optimistes, rebutjo l'optimisme, diguem-ne, des d'un punt de vista acadèmic. És una opinió ser optimista o una actitud, o ser pessimista. No es tracta de ser ni optimistes ni pessimistes. Del que es tracta és de ser realistes i ens venen una altra realitat que ens condiciona les nostres actituds i això perpetua la violència. I saber això, com està el món d'avui, ens permetrà entendre per què el conflicte israeliano-palestí dura el que dura i quines seran les alternatives que podem construir. Algunes a gran nivell, altres que surten del propi país i altres que podrem fer cadascú de nosaltres. Això serà el 6è punt, els reptes avui, d'aquí i d'ara. És a dir, si em permeteu, per una vegada, que a vegades sempre estem aquí teoritzant a les grans esferes polítiques del món, direm, i nosaltres què podem fer? I resulta que hi ha multitud de coses que podem fer per acabar amb molts conflictes, els propers i els llunyans. Això sí, no existeix el botonet automàtic que els desactiva. Això és una temptació constant. Va, que s'acabi la guerra a Gaza. Home, si hi ha una sèrie de causes que estan provocant-la, després no busquis un botonet que les desactivi. Desactiva les causes. I, naturalment, les conseqüències seran unes altres. Per tant, hem de tenir una mirada holística, una mirada macro, que en el fons, si volem, a nivell micro, en el tu a tu, passa el mateix que a nivell macro. I això també ho veurem en el 6è punt. Torno al principi. Farem aquest breu anàlisi i m'espavilaré a fer una mica àgil. Punt 2. Veurem que les guerres al món no són una fatalitat, per tant aquestes a Israel i Palestina tampoc. El 3 i el 4 ja anem directament al context del Pròxim Orient i les causes d'aquest conflicte israeliano-palestí. Però el punt 5 important, les respostes pacifistes al conflicte violent. Hi ha així de respostes pacifistes. Multitud de respostes pacifistes. Aquest estiu hi ha hagut molts campus de joves i de nens, en mena d'esplais, ja fa anys que duren, que reuneixen nens israelians i palestins i passen l'estiu junts. Això no se'n parla. I els mitjans de comunicació tenen una responsabilitat molt greu, parlo a nivell general. Perquè no parlar de certa informació és condicionar les percepcions. Per això entrem en el primer punt per entendre'ns. Què podem dir respecte del món? Bé, si ens preguntem, per anar directes, com està el món d'avui, hem de dir, com sempre, el món no està bé. Perquè mai està bé el món. Mai ha estat bé. I probablement mai estarà bé. Perquè què és estar bé? Què és el millor? Hi ha diferents graus. I al final la perfecció, si ni nosaltres individualment som capaços, que esperarem que el món sencer ho sigui. Per tant, al final, no serà que el món estigui bé, sinó quins són els compromisos, les accions i les actituds que tenim. I aquí sí que veurem que la història de la humanitat, i aquesta és la meva tasca com a investigador, com a iranòleg, que jo em dedico a estudiar la història de la pau. Per què? Perquè hi ha multitud d'experiències de pau que no se'n parla. I per tant sembla que no existeixin. Això sí, a les classes d'història, secundària, batxillerat, a la universitat, expliquem als nostres estudiants que al segle XX hi ha 5 temes. La Primera Guerra Mundial, el món d'entreguerres, la Segona Guerra Mundial, la Guerra Freda i acaba amb la guerra contra el terrorisme. És a dir, els entaforem constantment que el segle XX ha estat solcat de diverses guerres. I efectivament hi ha estat. Jo no estic dient que no ho mostrem, això. No hem de mentir. Sobretot perquè si ho amaguem d'aquesta manera repetiran més. Però de la mà d'aquestes guerres hi ha hagut moltes més accions de pau. I això no s'estudia. Parlem de Stalin, parlem de Mussolini, parlem de Hitler. Grans dictadors, grans genocides. Per què no parlem igual de Gandhi, de Luther King o de Mandela? I darrere d'ells, multitud de persones que han fet una gran feina. Per tant, a la pregunta, com està el món d'avui? Com sempre no està bé. Però, alerta, mai havia estat tan bé com ara. I sembla que ens haguem begut l'enteniment. Però llegeixin Hans Rosling.
i veuran que Hans Rosling, us puc passar també la biografia als organitzadors si volen, explica estadísticament com totes les dades que Nacions Unides ha acumulat els últims 70 i tants anys d'història demostren que el món no ha fet més que anar millor. De fet, des dels anys 50, veurem després, les víctimes de les guerres baixen enormement. Però tenim la sensació que cada vegada hi ha més guerres. Fixem-nos que quan hem volgut, l'esclavatge, la Inquisició, les discriminacions s'han acabat. Quan hi ha hagut voluntat política hem decidit prou. Situacions realment molt dures. D'acord, existeixen altres tipus d'esclavitud, avui en dia altres tipus d'inquisicions, sí, d'acord. Però estem avançant. L'apartheid mateix, amb la figura de Mandela, anem a un cas micro. Un home que es va passar 27 anys i mig a la presó, que volia fundar un grup terrorista, que no va ser acusat de cap delicte de sang, però això va ser l'excusa per ficar-lo a la presó, perquè era el líder d'un moviment que podia activar a la població negra contra aquella situació tan dura que generava l'apartheid, que formava part del marc constitucional. Per tant, canviar una situació d'aquestes no és gens fàcil. Simplement el que va fer és esperar, perquè el camí de la pau és llarg i costerut, esperar el temps i convertir-se per tal d'aconseguir que la reconciliació sigui l'eina. I amb això seria imparable. I va ser imparable. Hi ha multitud de persones que en petit comitè fan això, altres que les hem conegut més famoses, com aquestes que he citat, com Luther King, com Gandhi, que han aconseguit grans fites. La qüestió és emmirallar-nos amb això. L'energia per generar processos de reconciliació és immensament més gran que les de processos de destrucció com una guerra. Realment el segle XX, per tant, ha estat el més sanguinari de la història. Bé, hem tingut tot això. Clar que sí, hem tingut dictadors, matances, genocidis, guerres. Sí, però fixem-nos-hi també. El segle XX ha creat les Nacions Unides, millorables, d'acord. Tot el que sigui millorable és bo, encara que tingui coses que haguem de canviar. Però les Nacions Unides, després del fracàs de la Societat de Nacions, és el primer espai multilateral. És a dir, per primera vegada ens en parlem tots, entre iguals. Aquí cal donar més passes perquè cal crear un govern mundial. Que un no faci la guerra per aquí, l'altre per allà perquè vol els recursos per ell. No, és que els necessitem per tots perquè el vaixell és un i únic. La democràcia és un procés que ha anat avançant enormement. Ara tenim els problemes que la democràcia també pot, amb els extremismes i tota la crispació política que hi ha, menjar-se a si mateixa. Però clar, també perquè anem realment rebaixant les nostres expectatives. És a dir, la nostra i l'anterior generació, probablement, les dues últimes generacions, estan oblidant que l'objectiu de cadascuna és mantenir els drets aconseguits en el passat i obrir els ulls per veure quines són les reivindicacions del present. I vivim pensant que ja tot està aconseguit i que tot durarà sempre. I cada generació ho ha de tornar a aprendre, perquè tots els infants de cada generació neixen amb la ment en blanc. I els hem de donar un testimoni, un aprenentatge, han de conèixer la història. I hem de ser també exemple per això. Quan parlem del jovent, el jovent no té cap culpa de res, perquè el que s'ha trobat és una societat creada per tots nosaltres. Per tant, primer mirem els adults, què hem fet? I després ja veurem com resolem el jovent, però no comencem culpant-los perquè és la millor manera de no haver de fer res. I tots hem estat joves i altres també ens van culpar que el futur s'anava en orris perquè nosaltres érem... Doncs no, resulta que és la societat que és adulta en aquell moment. Les guerres s'han reduït enormement. Teníem 80, 100, 150 guerres al món, al segle XIX, 18, 16, 17 o 16 segles enrere. Diem, és que està ple de guerres, algú sap quantes guerres hi ha al món? No sap la gent quantes guerres hi ha al món. Ara us els diré. Tenim aquí les dades. Aquest és el mapa dels conflictes del segle XX, però vaja, varia poc, del 2020, perdó. Fixin-se la llegenda que hi ha baix. Aquesta llegenda que hi ha baix a la dreta, que no es veu bé que aquí posa un gran, indica que actualment hi ha 35, sumarem els actuals, 35 conflictes armats en marxa. 6 segles enrere hi havia més de 100, home, està molt malament que hi hagi 35, que hi hagi un ja està molt malament, no diríem, però home, hi ha menys que abans, i dona la sensació que molt més. Però fixin-se, el requadre blau és fonamental. Quants processos de pau estan en marxa? Ningú sap, perquè ningú en parla. Hi ha 40 processos de pau al món. Hi ha més processos de pau al món i estem mirant el perill de les guerres. Perquè estan creixent i el món va malament i cada vegada pitjor.
Sens dubte que cada 300 anys, aproximadament en la història, hi ha una situació d'eclosió en la qual cauen diferents paradigmes alhora. És el que estem fent ara, és el que ens està passant ara. Aquests paradigmes que cauen ara van començar amb la revolució industrial, segle XVIII, sobretot XIX, que ara dona aquests resultats a inicis del segle XXI, per exemple, amb el canvi climàtic, perquè el canvi climàtic ve donat per una revolució industrial al segle XVIII-XIX, que portada fins al moment actual genera això. Però els anys 30 del segle XX ja són un caldo de cultiu que generaria les confrontacions posteriors que hem tingut tots aquests anys i que avui en dia torna la crispació política i torna l'extremisme polític. Per tant, clar, hem de tenir aquesta mirada macro i veure com els processos van preparant les coses. Per això les inversions ara en guerres garantiran 20 anys de guerres. I quan la gent pregunta, oi, què podem fer per acabar amb les guerres? Home, és que ara les estan preparant. Ara tenim les guerres de fa 10 o 20 o 30 anys, causades fa aquesta dècada, 2 dècades. Però és que ara ja estem preparant-les als pròxims 20 anys. Tot i així, les dades, fixem-nos-hi, són aquestes. Mirem aquesta dada demogràfica importantíssima. Des del 10.000 abans de Crist, més o menys, fins a l'actualitat, la població ha anat creixent aproximadament fins al segle XIX, sobretot XX. Al segle XX poden veure com puja. Com és possible que afirmem que el segle XX és el més sanguinari de la història si a inicis del segle XX al món som 2.000 milions d'habitants i a inicis del segle XXI som 8.000 milions d'habitants? És a dir, s'ha multiplicat per 4 la població mundial i tots convençuts que estem matant més, que hi ha més guerres, que això s'està perdent. Són dades objectives. No faré demagògia. Puja la població, no només perquè no hi ha tantes guerres, sinó perquè hi ha hagut una revolució agrària al segle XIX, una revolució industrial que també l'ha portada, perquè hi ha hagut avenços científics, hi ha hagut millores en la sanitat, en el món mèdic. Per tant, tot això, evidentment, va perpetuant la situació. Però alerta, perquè estem convençuts que el món està malament, cada vegada va pitjor i això no té sortida. I dius, home, no sé, tantes matances no hi ha. Segon punt que volia comentar. Les guerres al món no són una fatalitat. Per tant, prou de pensar, ai, quina mala sort, ara ens hem embolicat. No. Si hi ha guerres és perquè ens hi preparem, ens armem, ens entrenem, les provoquem, ens odiem i ens enfrontem. I després ens matem. I la gran eina de matança són els exèrcits. I tots els estats dels que formem part, Europa i el 90% del món, tenen màquines de matar, que és com se li ha de dir. Fa 70, fa 80 anys, al Ministeri de Defensa se li deia pel seu nom. Ministeri de la Guerra. Almenys aclarim-nos, no? És que era un ministeri, que vol dir un servei, per a treballar la guerra. Evidentment, no les guerres gratuïtes, havien de buscar interessos, guanyar privilegis, el que fos, però a còpia de convertir l'altre en un enemic i, per tant, eliminar-lo. Bé, haurien d'entendre-ho això, perquè llavors, rere tot això és una fatalitat, perquè tot està planificat, preparat, provocat, mantingut, i quan s'acaba, reactivem nous sistemes d'enfrontament i noves causes. Pensem posar-nos a desactivar les causes de la guerra. Si jo estic omplint la banyera d'aigua i ve el nen i em treu el tap, algú pot posar el tap, sisplau, que no l'omplirem mai? O al revés, si no volem buidar algú pot, no només apagar l'aixeta, sinó treure el tap. Llavors no fem res i diem, ui, com s'està omplint la banyera, ui. Analitzem per què, busquem les alternatives i actuem, però no ho analitzem perquè ens enganyen la majoria, no tenim temps d'informar-nos o de formar-nos i després no podem prendre decisions perquè les coses siguin diferents. Les guerres al món són una fatalitat? No, hem dit, perquè realment el segle XX ha estat el segle XX de la pau i de la reconciliació. Fixin-se, no em puc aturar. Quantes imatges que han mostrat moments de reconciliació, de retrobada d'acord. Mai com l'any 1989, 1990 i 1991 hi havia hagut un nivell de desarmament tan gran a la història de la humanitat i la Guerra Freda va ser la primera guerra mundial que acabà en taules. No hi va haver vencedors i vençuts, però els vam crear després. I per això, al cap de 10 anys, Rússia vota Putin. Perquè són uns nostàlgics, els que voldrien
el poder que tenien abans, en comptes que Occident, entre altres, hagués invertit en que Rússia es modernitzés, es democratitzés i no tinguessin la necessitat de la nostàlgia de tornar a passats millors quan el millor era el futur. Però a Europa això ja li anava bé, no diguem als Estats Units i naturalment a l'OTAN, perquè d'aquesta manera podia generar nous enfrontaments. Putin és el malote de la classe. I si els profes són uns avorrits, que hi hagi un malote ens entreté, però no ens fa gens bé, perquè no aprenem com a alumnes. Això és el que passa al món. Putin és el malote. Llavors li anem donant, anem provocant, i al final ell fa de malote. El problema no és que el dolent faci coses dolentes, diríem, sinó que els bons, o teòricament els demòcrates, no exerceixin com a tal. I això és constant i continu. Quin món volem tenir si invertim en això, no? Bé, el Pròxim Orient i la seva geopolítica. Fixem-nos-hi, vaig centrant-me per no allargar massa, fixem-nos-hi que estem en aquest entorn. El Pròxim Orient té uns països de color verd més centrals, uns altres més col·laterals, que serien els de color vermell, i uns altres més externs, però que interactuen d'alguna manera, que són els de color groc. Per tant, el Pròxim Orient té una zona molt diàfana. Anem analitzant quins són els conflictes que tenim aquí. En primer lloc, els elements que conflictuen en aquesta guerra actual és el petroli. El petroli, al qual, gràcies a les guerres d'Iraq, entre altres, per simplificar, jo he pogut venir des de Barcelona amb un cost gairebé la meitat del que em costaria la benzina fins aquí. Per tant, gràcies a la guerra d'Iraq, jo accepto venir fins aquí, perquè tot i que m'hi dedico una hora, gasto la meitat del que em podria costar. Per tant, jo m'aprofito d'això. No ho provoco, clar, no ho provoquem ningú, però m'aprofito. Després, ui, el canvi climàtic, l'hem de canviar, però bé que m'he tirat una hora amb la benzina contaminant. Per tant, fixeu-vos que no hem d'assenyalar ningú, mirem cadascú les incoherències en les que estem. Al final estem en un sistema que no podem canviar tot sencer, ja ho sabem, però aquestes incoherències haurien de buscar la manera d'evitar-les, o bé personalment o bé canviant els condicionants que les provoquen. Un altre element important, les mines, els recursos minerals que hi ha al nord-est o centre-est d'Àfrica, que també està en un entorn proper al Pròxim Orient i que naturalment interactuen, perquè no oblidem que al centre d'Àfrica hi ha dos tropes que no són nacionals d'aquests països, dos tropes importants. Una són soldats russos, n'està ple, i l'altra són soldats xinesos. Per aquí els tenim, tots per aquí estan. Xinesos què fan? Doncs negoci. Però negoci no només per treure ara el control sobre aquests recursos, sinó evidentment controlar de cara a noves guerres. Perquè si algú aïllarà a Rússia de certs recursos o subministraments, aquí els trobarà. Per tant direm, oi, com acabarem amb els conflictes al centre d'Àfrica, que després generen els allaus de migracions i de refugiats i... Bueno, anem a les causes. Si no resolem les causes, si no tanquem l'aixeta, no buidarem la banyera. I el tercer element, el gas. També un altre subministrament que tenim a la zona del Caucas i on aquí Rússia té una entrada important. Per tant, fixem-nos-hi, ens hi va la vida amb això. Sobretot perquè les mines i els recursos minerals són importantíssims per les bateries dels nostres mòbils, d'aquest ordinador per construir aquesta pantalla, aquella altra, el projector i tota aquesta llum. Per tant, no és bueno que s'ho facin mirar perquè... No. És que afecta directament a la nostra economia, al nostre benestar, a les nostres necessitats. Per tant, aquestes mines i recursos minerals són molt fonamentals per a nosaltres. I per això al Pròxim Orient hi ha aquesta baralla, perquè s'està decidint qui gestiona tot això. El que passa que la víctima innocent és el poble palestí, el qual els primers que els importa un rave són els països àrabs. Són el germà petit, brut i fastigós dels països àrabs. Ara, Iran, per exemple, gràcies a Palestina, pot ficar el dit a l'ull a Israel. Però no fa res per salvar Palestina. Com a molt l'armarà perquè hi hagi més terrorisme i per tant confrontin més i per tant puguin anar més a la guerra. Tenim per aquí el canal de Suez, importantíssim. Per què és importantíssim el canal de Suez? Bé, perquè unirà el nord i el sud i l'est i l'oest.
Per tant, aquí, aquest canal de Suez, ja tenim un altre element que intervindrà en el Pròxim Orient. De fet, actualment hi ha guerres a la zona del Iemen i al sud d'Aràbia Saudí, i sobretot a Omar i més, estan intervenint en conflictes on els Estats Units, amb les seves naus, estan bombardejant. Ara molt menys, gairebé no apareix a la premsa perquè ja avorreix, però estan intervenint. Tenim, per tant, aquests dos actors, Israel i Palestina, però fixem-nos, quins són els conflictes que tenim en tota aquesta zona? Per suposat, Gaza. Però no oblidem que ja ha saltat a Cisjordània i al Líban l'esquitxada. Naturalment, Síria està en guerra civil des de fa 15 anys, vull dir que no s'han parat, i naturalment amb el suport de Rússia, que va escalfant la situació, i que els Estats Units entren allà, bueno, va, no gassegeu gaire, no feu servir moltes armes químiques, perquè clar, nosaltres demòcrates quedem massa en evidència, perquè no pensem canviar res, però clar, no els mateu massa, només una mica i que no es noti. I aquí estem, amb el Consell de Seguretat, que des de fa anys deixa que es desagni un altre país com és Síria. Aquí, com no hi ha gaire recursos, doncs mira, ens importa poc, perquè la condició humana, els ciutadans que hi ha allà, doncs no és un valor per la humanitat. En tot cas, pels poders fàctics, pels interessos dels països, cosa que és indigna. No haurien de poder dormir sabent que el món funciona així. I bé que ho fem. Ucraïna, una guerra esclatada fa 2 o 3 anys, on intervé Rússia, s'enrola a la Unió Europea, naturalment entren els Estats Units i després aquí tenim l'OTAN. L'OTAN com a organització militar, teòricament de l'Atlàntic Nord, és a dir, per protegir l'Europa Occidental, juntament amb el suport dels Estats Units, de possibles invasions a la Unió Soviètica. La Unió Soviètica ja no hi és. Tampoc hi és el Pacte de Varsòvia, que era l'organització militar soviètica. Tampoc està dividida Europa en est i oest. El 1949 es crea el Pacte de Varsòvia i el 1989 es desactiva. L'OTAN per què segueix? L'OTAN l'any 90-91 es planteja què hem de fer? Ens desfem o continuem? La immensa majoria dels països diuen hem de continuar. I llavors fan 2 canvis. Un, deixem d'actuar només a l'Atlàntic Nord, és a dir, a partir d'ara podem actuar en qualsevol lloc del món, per tant allà on hi ha bases militars nord-americanes o europees es pot intervenir, és a dir, arreu del món. És una organització militar mundial. I 2, per primera vegada a partir de l'any 91, mai l'OTAN intervindrà per legítima defensa, que això de la legítima defensa mai és legítima, però bé, però quan ataquin a un país membre l'aniran a defensar. No, pot ser l'OTAN perfectament ofensiva. De fet, la primera guerra que fa ofensivament un atac, l'OTAN, sense el suport del Consell de Seguretat, serà el bombardejament de Sèrbia. Curiosament, al final de la Guerra dels Balcans, curiosament Sèrbia és el país, l'únic país, el gran país que des de fa segles és un aliat sagrat de qui? De Rússia. Ai, l'OTAN bombardejant l'aliat de Rússia a Europa, això sí, a Rússia no ho farà. Estarem contents a Rússia? Estaran contents a Rússia? Evidentment que no. També va contenir aquest bombardeig, no només l'aturada del genocidi, sinó també la provocació a Rússia. Per tant, anem construint el monstre a Rússia i després queixem-nos que hi ha un monstre. Aquesta incoherència constant és la que governa també el Pròxim Orient i per això tenim el que tenim. A continuació tenim tot l'enfrontament entre Israel i Iran, no puc allargar gaire, però després tenim 4 grans genocidis. El de Kurdistan, el d'Armènia, que ha començat el gener passat, recomençant de fet, el de Iemen, que porta anys, el de Darfur, que no diguem els que porta. Tota aquesta zona està rodejada de guerres, de conflictes, d'organitzacions militars, de potències combatent i de genocidis. Home, podríem intervenir amb estratègies de pau molt més potents que no les estratègies violentes, que segur que encara encendran més, a no ser que el que es vulgui és encendre, perquè, esclar, així traiem millor botí. I finalment tenim els Houthis, que són aquests que estan a la zona baixa del canal de Suez, combatent per tal de què? De fer problemes als Estats Units i a Europa, els quals no intervenen militarment per protegir els palestins, però com tallin el canal de Suez, i tant que intervindran. Per què? Perquè si no ens encariran els productes, entrarem en recessió, alguns governs cauran perquè no els votarem perquè ens toquen la butxaca, i llavors aquí sí que entra l'exèrcit. No és que vulgui que entri l'exèrcit a tot arreu, evidentment no hauria ni d'existir els exèrcits. Hi hauria d'haver cossos de seguretat, però no exèrcits de defensa, perquè són en el fons provocacions a nous atacs.
Bé, aquesta situació provoca que fins i tot Iraq també pugui estar arrossegant-se cap a una intervenció. Per tant, fem el resum. Quantes guerres tenim aquí? La de Síria, la d'Ucraïna, la de Iemen i la de Gaza. Quants genocidis? Kurdistan, Armènia, Sudan i Gaza. Quantes dictadures? Somàlia, Etiòpia, Aràbia, Iran i Iemen. Quina expansió regional està generant això? Cisjordània, Líban, Iran, Iraq. I quina expansió internacional? Rússia, Estats Units amb l'OTAN i la Unió Europea. Per tant, tenim problemes que van creixent perquè estem invertint en violència, en guerres i en exèrcits. I per tant, quan esclata un conflicte, si jo totes les eines que tinc al voltant són violentes, utilitzaré la violència. Si les eines són educació per a la pau, mitjans diplomàtics, prevenció de conflictes, gestió dels enfrontaments, home, alguna espurna pot fer foc, però segurament les conseqüències serien unes altres. Sí, aquest és el context mundial, geopolític i regional. Ara anem a veure què és el que passa perquè aquest conflicte es converteix en un conflicte violent. Primer el que hem de fer és entendre, per això us passaré aquest PowerPoint, perquè hi ha textos com aquests que no podem llegir, o alguns mapes que després mostraré que no em podré aturar massa, però si algú vol doncs els pot mirar després amb calma. Hi ha un munt de conceptes per definir el món israelià, sionista, semita, hebreu, jueu, etc. No saber el que signifiquen aquests conceptes significa barrejar-los. I el coneixement es defineix per la diferenciació de les idees. No tot és el mateix. Una taula de conferenciant no és el mateix que una taula de menjador o que una tauleta de nit. Tots són taules, al final tots són taules. Sí, bueno, però no tots són la mateixa taula. Fixem-nos aquí, per exemple, que Semita és el poble establert a Mesopotàmia durant el primer mil·lenni abans de Crist. Però tant el poble jueu com el poble àrab són pobles semites. Llavors, aquesta fraternitat que els podria dotar l'origen comú s'oblida absolutament i fan que hagin d'estar enfrontats de per vida. Per tant, hem de desactivar també tots aquests conceptes de prejudici o d'etiquetatge que no fan gens de mal. Mirem en l'àmbit palestí. No és el mateix un àrab, que un musulmà, que un maometà, que un moro, que un islàmic, que un islamista, que un jihadista. No és el mateix. I tot ho barregem. Tot ho barregem. Llavors, fruit d'aquesta confusió tan gran, és molt fàcil després enganyar-nos i portar-nos on vulguem. Segueixo amb alguns mapes. Context històric antic i geogràfic local. Fixem-nos els dialectes àrabs. Quina gran diversitat cultural. Per tant, històrica, lingüística. Fixem-nos, per exemple, els corrents polítics en l'islam modern. Sembla que d'islàmics només hi hagi un tipus. Hi ha multitud d'ideologies polítiques que tenen també les seves ramificacions religioses. L'islam és riquíssim, igual que la varietat que hi ha en el cristianisme, en totes les seves esglésies, en tota la seva diversitat tan enriquidora. Mirem, no ho puc fer més gran perquè si no no hi cabria, però no patiu que no ho llegirem, però sí que us ho passaré per si algú s'ho vol mirar. La trajectòria històrica jueva o hebrea o israeliana és complexa, és fantàstica, és riquíssima. Per què haurem de facilitar que s'enfrontin riqueses de civilitzacions, cultures i religions tan grans? D'altra banda, la tradició bíblica a vegades genera confusions. El poble d'Israel, per exemple, ha intentat focalitzar-se que en aquell territori geogràfic li correspon ser-hi. Això és un error bíblic important. Des d'un punt de vista bíblic, la interpretació bíblica és clau, perquè si no els textos sagrats els fem dir el que vulguem i un altre els farà dir amb la mateixa frase el contrari. Després del Concili Vaticà II, amb grans reformes i grans avenços i grans novetats, el papa Pau VI va crear la Comissió Bíblica Internacional. I aquesta comissió, que encara existeix avui, que a la pàgina web del Vaticà es pot consultar, diu, entre moltes coses, diu: totes les interpretacions de la Bíblia són vàlides, menys una, la literal. Per tant, davant dels grans canvis que hi va haver en el catolicisme a mitjans del segle XX, escolta, revisem-ho tot, fins i tot l'ecumenisme, per sort. Per fons és el mateix cristianisme, com tots sabem. Però alerta, no li fem dir el que no diu la Bíblia. Tot té un context, tot té un fons, tot té una interpretació. I la Bíblia té molts relats diferents.
el poble d'Israel o la terra promesa d'Israel no era exactament una terra geogràfica, un territori geogràfic. Evidentment, durant uns anys i segles, fins i tot, es va concentrar en un territori geogràfic, però també va voltar en altres territoris, com ara veurem. Fixeu-vos que les diferents etapes de la història jueva, només les que estan encerclades en verd, que són 3, el poble d'Israel es va situar en aquell territori. Però la terra promesa era, com en el món cristià podríem parlar, segons Jesús, el regne de Déu. No és que hi hagi un regne de Déu, és un context, és una idea, és una ambició en el bon sentit, és una expectativa, és un horitzó, però no un àmbit geogràfic. I això a vegades el sionisme ho ha fomentat i per tant entra en col·lisió amb altres pobles que estan en aquell territori, que s'han mogut i que es mouran. Fixem-nos el mapa antic i dispers del poble d'Israel. En tot aquest territori es va situar el poble d'Israel. Fixeu-vos fins i tot la ruta abrahàmica segons el Gènesi. Per on va anar Abraham, fundador del món jueu, no? Fixem-nos-hi etapes històriques amb aparició i desaparició d'imperis diversos durant segles. Tenim els assiris, els hitites, els babilonis, els arameus, entren, surten, venen, van. Això no ha estat Israel tota la vida. Fixem-nos l'exili de Babilònia, que va fer que els jueus marxessin d'allà, o fixem-nos l'èxode dels israelites d'Egipte i l'entrada a Canaan. Per tant, durant dècades o segles estan aquí, estan allà, fugen, entren, marxen, però ells segueixen buscant la terra promesa, que no és un territori geogràfic només, sinó quelcom més que cal interpretar bé. Bé, aquí hi ha altres mapes on veiem la gran Armènia, on veiem les tribus d'Israel, les regnes de Saül, la reina d'Israel i Judà. Són èpoques en les quals, evidentment, s'hi van situar aquí, però altres no. Ara, per tot aquest territori vindrà l'imperi romà, vindrà la divisió de l'imperi romà d'Occident i Orient, vindrà tota l'expansió de l'imperi otomà al voltant, a partir del segle XIV-XV i sobretot XVI-XVII. I és aquí on la presència musulmana, que és una religió que neix en aquesta època, o prop d'aquesta època, comença a consolidar-se i, per tant, no es pot negar que ja no hi havia jueus. Per què van marxar? Realment sí que eren altres pobles. Que els jueus voldrien tornar perquè històricament això... Molt bé, que tornin, però convisquem, perquè ara també hi ha altres. De fet, a Jerusalem, que és un dels problemes més importants que tenim amb la gestió d'aquest conflicte, a Jerusalem tenim els grans temples dels grans profetes jueus, no? Tenim la resurrecció de Jesús, tenim l'ascensió al cel de Mahoma. Què fem? Doncs no podrà ser jueu només, no podrà ser musulmà, no podrà ser cristià. Haurem de saber conviure, perquè per a Déu, el mateix Déu d'aquestes 3 religions, per a Déu el que desitja és la diversitat. Para colores el mundo. Déu ha fet el món divers. Les religions no podran uniformitzar, perquè llavors dividim. O fem 3 déus diferents, tot i que després cadascuna de les tradicions parli de la mateixa. Bé, anem a les causes directes del conflicte, que si no ens endarrerim com es veu avui. El conflicte ve, en primer lloc, per què? Perquè a finals del segle XIX neix a Europa un fenomen, un moviment polític, ideològic també, que es diu sionisme. Per què? Perquè a Europa hi havia un antisemitisme, una mena de pogroms, que era una mena de genocidis, que ja és una banda de persecució dels jueus ubicats a Europa, perquè els jueus han estat molt en la diàspora. La Primera Guerra Mundial també els va perseguir, el nazisme alemany que menys, la Segona Guerra Mundial no diguem, i el genocidi nazi va perpetuar-ho ja definitivament. Tot i així, en 1896, com veiem aquesta fotografia de dalt, es va crear el primer congrés, es va celebrar el primer congrés sionista internacional, que va centrar, crear un estat per tal de protegir-nos i deixar-nos com a jueus de que ens perseguissin, i 2, cercar una terra per a fer-ho. Tenint en compte que l'imperi otomà, la terra que bíblicament havíem referit, que seria la terra promesa, doncs formava part de l'imperi turc, diguem, l'imperi otomà. I llavors decideixen 3 territoris. El Congrés sionista, que són ultrajueus, decideixen 3 territoris on podrien ubicar Israel. Una és el nord d'Argentina, on hi havia bastants jueus, per cert, i les terres de ningú, que Argentina hauria pogut cedir. A un altre lloc, a Uganda, de fet aquesta zona, a Etiòpia també hi ha comunitats jueves, algunes d'africans, de pell africana, que a vegades a Israel són marginades, també tot s'ha de dir.
I després, al nord-est de Rússia, on també hi ha hagut bastantes comunitats jueves, hi havia un territori que es deia Birobidzhan, on també es va plantejar crear un estat d'Israel. Això no nosaltres o els musulmans, no, ells van plantejar això. Finalment, què va passar? Que es va decidir Israel. Per tant, que Israel no és el definitiu és evident perquè ells buscaven altres llocs. Ara bé, el 1917 Arthur Balfour signarà la declaració com a secretari d'Estat d'Afers Exteriors britànic que entregarà al líder de la comunitat jueva britànica aquest document, aquesta declaració, que dirà, entre altres coses, primer, que el poble jueu mereix una nova terra per deixar de ser perseguit, estem parlant de 1917, encara no hi ha hagut el genocidi nazi, i dos, cal el respecte als drets civils i religiosos dels locals. Per tant, des del principi es diu, allà hi ha altres, haurem de saber com conviure, com repartir el territori o com gestionar. El 45 acabarà la Segona Guerra Mundial, amb la remodelació de fronteres es crea un nou equilibri internacional i la tragèdia del genocidi nazi i l'Holocaust impulsa que la recent creada Nacions Unides creï el 1947 el Pla de Partició de Nacions Unides per a Palestina, aquest és el títol, que dirà un territori on han de ser dos estats i Jerusalem ha de tenir un règim especial. I estaven acostumats al règim especial perquè Berlín també el va tenir, Viena va estar a punt de tenir-lo, Europa ja estava mig dividida i per tant van seccionar bastants territoris, per tant podien aquí també seleccionar els seus. El que van fer va ser aquesta divisió, en color grana l'àmbit musulmà, en color turquesa l'àmbit palestí. Clar, els palestins, color turquesa l'àmbit israelià. Clar, els palestins que tenien tot el territori, que acampaven a banda i banda, deien, però a nosaltres per què ens han de reduir? I no van acceptar això. Quan avui en dia tenen molt menys territori que això. La història no pot fer futuribles. No, és que si haguessin, doncs mira, és el que ha passat. Ara bé, quan això passa, el primer que farà Israel serà proclamar el seu estat. Ben Gurion, líder israelià, el 14 de maig de 1948, proclama l'estat d'Israel. En el moment que és reconegut per diferents països importants, els quals, que tenen interessos varios i demés, comencen a invertir en crear unes infraestructures d'estat, en crear un exèrcit, en invertir en la banca, etc. Bé, doncs, si l'altra banda, que és Palestina, que eren poblats, que no tenien ni l'estructura, ni els aliats, ni a més, que tenia Israel, no es configura també com a estat, doncs queda un estat que acabarà fàcilment ocupant-ho tot, que és això el que ha acabat passant. Ara bé, l'endemà mateix d'aquest 14 de maig, és a dir, el 15 de maig de 1945, esclata la primera guerra àrab-israeliana. Els palestins participen poc, però els països àrabs dels voltants sí que envien armes o fins i tot els seus exèrcits lideren aquestes guerres. No podré explicar cadascuna, però aquí en el PowerPoint que us envio, que us entregaré, doncs podreu veure-les, com es van donant una sèrie de confrontacions, de genocidis de matances. El Nakba, és molt important, és en palestí, en àrab, el terme catàstrofe, que vol dir el gran èxode palestí, 750.000 persones amb una població de 1,5 milions, és moltíssim, van haver de fugir de Palestina. Semblantment, ara estem tenint un Nakba a Gaza i aviat potser també a parts de Cisjordània. Va retallar-se algunes parts, com per exemple de Jerusalem Oriental, que s'ho quedaria a Israel, va reduir-se a Gaza, en fi, hi haurà una sèrie de situacions que perjudicaran. Hi haurà un problema en el canal de Suez, una nova guerra, també guerres entre Israel i els països veïns, en aquest cas Egipte. El 64 es crearà l'OAP, l'Organització de l'Alliberament de Palestina, que liderarà Yasser Arafat, que té 3 objectius: destruir Israel, afavorir el retorn dels palestins i crear un estat palestí. Bé, aquí poso que això és raonable, això no vol dir que s'hagi de fer així, però clar, és comprensible que vulguin destruir Israel quan ells se senten que han destruït Palestina. És comprensible que vulguin afavorir el retorn dels palestins quan els han fet fora, i és comprensible que exigeixin un estat palestí quan Israel ja el nega.
Al 67 tindrem la Guerra dels 6 dies, on altres territoris com els Alts del Golan seran ocupats, que encara ho són, amb el perill que Jordània pogués enverinar els pous que donaven, o les fonts que donaven aigua a tot el Jordà, que recorre tot Israel, que per tant això, evidentment, era molt perillós, perquè Israel té poca aigua, i Déu-n'hi-do, el bé que poden viure amb la poca aigua perquè fan una bona gestió de l'aigua, perquè de fet també aquest és un territori, sobretot amb un conflicte hídric tant o més important que el religiós, el polític o el territorial, cosa que també s'ha amagat. Tindrem la guerra de Yom Kippur, el 1973, amb Egipte, Síria contra Israel, perquè fixeu-vos que van entrant a altres territoris, s'ocuparà Cisjordània, s'ocuparà Gaza, Israel està acampant, evidentment està creant un exèrcit cada vegada més fort i treballant molt bé les seves aliances. Al final, el 82, vindrà la primera guerra del Líban, per tant ja se'n va de les fronteres d'Israel i de Palestina, i aquí és com a conseqüència d'aquesta guerra que es crearà Hezbollah, que vol dir banda terrorista de nom Partit de Déu. Ja estem barrejant política, ideologia, territori i religió. El 2000, Hezbollah establia aliances amb Hamas, que era, de fet, la banda terrorista que hi havia més aviat a Gaza, i després amb la Jihad Islàmica, que naturalment Iran va anar, juntament en part amb Aràbia Saudí, va anar activant perquè tingués lloc la guerra contra el terrorisme que a principis del segle XXI va inaugurar el nou segle. Gaza ha tingut un munt de guerres, bloquejos, han enverinat el mateix Arafat, Hamas ha guanyat les eleccions l'any 2006, cosa que Israel no va suportar, la banda política del grup terrorista, i per tant van convertir Gaza, que va ser on va triomfar, en una presó a l'aire lliure, la presó més gran del món. Van aïllar el país, van construir un mur, van controlar els medicaments, els aliments i tantes altres coses, de manera que fins i tot quan hi havia població que havia de sortir no la deixaven moure's, i després, des del 2006 fins actualment el 2023, que és quan això comença a esclatar, fixem-nos que passen aquí 14, 15, 16 anys d'una gran tortura de tota aquesta gent. No ho justifico, perquè no s'ha de justificar mai la violència, però sí que la puc comprendre. Perquè que comprendre-la, repeteixo, no vol dir estar a favor. Jo quan explico a classe el nazisme, doncs jo l'entenc el nazisme, però no el defenso, i faig comprensió, que no vol dir justificació. Jo tinc un càncer i el meu metge, que no és veritat, però el meu metge m'explica el meu càncer, no vol dir que ell estigui content que jo el tingui. Ell entén com funciona i lluitarem per acabar. Per tant, que jo entengui que hi hagi una reacció terrorista, una reacció violenta, és un dels principis bàsics de tot estudi de la pau. És a dir, si tu ofereixes, humilies, extorsiones, al final aquesta gent et sortirà amb la violència que tinguin a la mà. Estàs generant això, odi, i per tant la resposta és aquesta. Per això el que s'ha de fer és desactivar l'odi, humanitzar l'altre, no animalitzar-lo, que és el que els exèrcits, les violències, les guerres, tot el món bèl·lic, militarista i armamentista fomenta l'animalització de l'altre. I el que ha de fer, i el que fa la cultura de pau, és la humanització de l'altre, que en el fons no és cap gran descoberta, perquè tots érem humans, no? Els assentaments jueus seran un dels problemes dels últims 30-40 anys, que consistirà que realment Israel va controlant territoris acordats per a Palestina, va fent fora els seus ciutadans i va establint-se. Fixem-nos, doncs, com hi haurà una pèrdua del territori palestí des de 1946 gairebé fins a l'actualitat. Com no reaccionar amb violència. Si el mateix Mandela, Premi Nobel de la Pau, una persona que avui en dia és un referent de la reconciliació del món, també va plantejar-se davant la situació tan agressiva de violència que hi havia a Sud-àfrica, també va plantejar-se quan veia que cremaven esglésies, que cremaven cases amb els nens a dintre sopant, arrossegaven a les persones amb carros i amb cotxes que acabaven tots esquarterats. Això era insuportable, setmanes, mesos i anys, i al final dius, mira, respondrem la mateixa violència, perquè la violència és una espiral que es contagia, per això cal tallar aquesta espiral. No armar-nos, perquè el que farem és reproduir més. Bé, si tot un Mandela fins i tot s'ho planteja, com no s'ho plantejarà molta d'aquesta gent que a sobre malviuen, són extorsionats, estan en la pobresa, estan perseguits, estan humiliats públicament? Doncs esclar, és bastant normal que passi això, i per això passa.
I després, clar, és la gran excusa perquè Israel diu ara que s'han tornat violents, jo he de posar aquí la pau. Com? Amb més violència. És que ja no podem acceptar més contradiccions, com si fossin grans veritats. La qüestió de Jerusalem abans la comentàvem, tenim un territori ben divers, una capital mundial de les religions, que seria preciós, on es podrien fer olimpíades multireligioses, que seria preciós, i el que estem fent és ocupar-nos de veure com humiliem, ofenem o escandalitzem a l'altre. Aquí la humanitat ha de progressar i en aquest territori ens hem de modernitzar, ens hem de civilitzar, hem d'avançar. Deia Gandhi, el que s'obté amb violència només es pot mantenir amb violència. Per tant, evidentment, si la violència ha estat el que ha perpetuat l'estat d'Israel, només es podrà mantenir amb aquesta violència. Dit això, quines són les respostes pacífiques? Voldria parlar 10 minuts i acabo. Respostes pacífiques al conflicte violent, que crec que són tan importants com les que hem dedicat a les respostes violentes i als reptes d'avui, d'aquí i ara. Faré un petit repàs. El 5.1, els 6 obstacles no resolts que dificulten la pau, no m'hi podré detenir, el cito i segueixo. Després veurem les 8 grans oportunitats diplomàtiques per a la pau, que són paral·leles a les 8 grans guerres entre Israel i Palestina, curiosament. I finalment, els moviments pacifistes locals i internacionals, que hi ha moltíssims i que no es coneixen. Entre altres, els reservistes de l'exèrcit israelià, que fa 40 anys que tenen muntada una ONG que vol la pau. Els reservistes de l'exèrcit. Ara, això, no en parlarem mai, no n'entrevistarem mai, no en publicarem mai res d'això. Alguns sí, anem publicant, intentat treure tota aquesta història de pau. Bé, les oportunitats diplomàtiques són aquestes. Des del 67 hi va haver una resolució del Consell de Seguretat que va intentar revertir la situació per evitar les guerres. La resolució és molt clara, però cal voluntat política per aplicar-la. Les Nacions Unides no és un govern mundial, és una associació de nacions, d'estats, i per tant, al capdavant no hi ha un president executiu. El càrrec més alt de Nacions Unides és un secretari general. Un secretari general no executa, gestiona, lidera. És com el president de la nostra associació de veïns del pis on visquem. Ell no decidirà sobre el que jo faré en la reforma de la meva cuina, diria. Però sí que és veritat que hi haurà coses que haurem de poder consensuar pel bé de tots, perquè necessitem una rampa a l'entrada, etc. Nacions Unides és una mica això, no és un govern mundial, per tant, no se li pot exigir el que no és perquè no té les eines. Però va fer bé la feina aquí. Els acords de pau de Camp David amb Jimmy Carter van ser essencials. Si mireu amb calma veureu que en blau apareixen els grans avenços, en vermell allò que no es va poder aconseguir. A l'any 91, la Conferència de Pau a Madrid, acaba la Guerra Freda, calia establir un nou context internacional. Anem a veure com reubiquem el conflicte palestí. Hauria estat una gran ocasió per a la pau. Jordània signarà la pau amb Israel, alerta, ja havien signat altres països fronterers, però Síria i Líban no ho accepten, i els palestins no participen en cap delegació, però sí que a Madrid comencen unes converses secretes que continuaran a Oslo, que serà el procés de pau més avançat que mai es va aconseguir en aquest cas. El 93 i després el 96 hi haurà 2 nivells d'acords d'Oslo. Fixem-nos quantes idees en blau i poques en vermell. L'últim, l'assassinat d'Yitzhak Rabin, el primer ministre que havia d'aplicar els acords de pau, per un extremista israelià, no va matar un extremista palestí, els mateixos israelians tenen extremistes, com a totes les societats, no pas són únics ells, que no deixen de la pau. Per tant, és un tema de voluntat política. Ara bé, les eleccions del 96 arribarà Netanyahu. Ja el coneixem. Del Likud queda ja, llavors, un partit d'extrema dreta. A Europa l'extrema dreta encara fa por, allà pot governar campant. Per què? Perquè hi ha quelcom que alimenta aquesta confrontació, que és el món palestí, que naturalment iranians i saudis alimenten amb el terrorisme, i els Estats Units i a vegades també la Unió Europea amb l'altra banda. Els acords de Camp David també van generar alguns avenços, però també no van poder evitar una altra intifada, que és una revolta popular. Hi va haver un full de ruta el 2003 amb Nacions Unides i alguns dels grans líders polítics, va generar pocs avenços. El 2007 hi va haver amb Bush alguns nous acords, fixem-nos en blau,
els grans avenços, però encara radicals palestins i extremistes israelians troben que aquests acords són tous o excessius a vegades. Sempre hi ha aquesta dificultat. Fins i tot Trump el 2020 faria uns acords minimalistes que en el fons van respondre a interessos nord-americans i poca cosa més. I bé, moviments pacifistes locals i internacionals hi han hagut. Fixem-nos-hi, aquests són alguns d'ells. No ens sona cap d'aquests logotips, cap d'aquestes banderes, perquè no les publiciten. Ara, tirant pedres als palestins, matant els de Hamas o bombardejant l'exèrcit israelià, això sí que ens ho televisa. Aquesta televisació constant de la violència permanent a tots nosaltres ens predisposa a pensar, clar, és que està ple de violència, per què no parlem d'això? No interessa, no fos que poguéssim pensar amb més llibertat i tenir una mirada ben oberta. En primer lloc, les grans manifestacions pacifistes a Israel que s'han vingut organitzant des d'octubre a novembre passat i que no paren, vagues fins i tot generals, hi ha hagut alguna vaga general a Israel. No se'n parla. No se'n parla. Els mateixos israelians també, Déu-n'hi-do la feina que fan. Dones per la Pau i Aliança per la Pau a Orient Mitjà fa que cada diumenge es reuneixen centenars de dones, totes vestides de blanc, jueves amb fills morts per palestins i dones palestines amb fills morts per jueus, que es troben juntes i com mostra la imatge de baix a l'esquerra, elles diuen: nosaltres hem donat la vida a totes aquestes criatures, els nostres governants homes d'una banda i de l'altra estan matant a les nostres criatures, unint-nos nosaltres dadores de vida per dir prou de matar els nostres fills. Les dones israelianes i palestines no estarem confrontades entre nosaltres perquè estem per la vida i lluiten amb aquestes manifestacions. Ningú fa cap cobertura mediàtica d'això i és molt difícil convocar tanta gent cada diumenge durant tants anys per reivindicacions tan dignes. Tenim també aquí una responsabilitat. Les dones de negre es manifesten també setmanalment a diferents ciutats. Peace Now, pau ara vol dir 400 reservistes israelians que des del 1978, després dels acords amb Jimmy Carter, s'estan manifestant perquè l'exèrcit israelià deixi de fer aquesta feina. Objectors de l'exèrcit israelià cada vegada hi ha més. Desenes de joves no han volgut anar a la guerra i desenes d'aviadors no han volgut sobrevolar Gaza per bombardejar. Només emetran per televisió els avions que bombardegen, però no tots aquells altres que s'hi han negat, que estan a la presó o que han perdut la feina o que a vegades els han desprestigiat al seu propi país. Dissidents que també intentaran mostrar-se com a israelians contra l'ocupació. Aviadors en vaga. I fixem-nos aquestes imatges pròpies de la BBC. La font és la BBC. Impossible creure-m'ho, però la font és la BBC. Ultraortodoxos jueus que no estan a favor del sionisme, que és una versió política del judaïsme, i que per tant entenen que instrumentalitzen amb la política la religió, que aixequen banderes de Palestina per defensar Gaza. No se'n parla. I això és una realitat, això és notícia. Amagar aquestes notícies és desinformar. És violar el codi ètic del periodisme. Naturalment, iniciatives vàries com l'Orquestra per la Pau i Reina Palestina del director David Barenboim, actualment amb una malaltia neurodegenerativa, desgraciadament, que ha estat un gran lluitador per la pau des de la música. Pacifistes internacionals com aquesta noia, Rachel Corrie, que es manifestava com amb la imatge d'aquí al centre vestida de taronja, perquè aquests bulldozers, aquestes grans excavadores israelianes, no enderroquessin cases palestines. Una d'aquestes bulldozers va passar per sobre, la va escalfar i va morir. Fa aproximadament uns 6 anys va sortir la sentència del judici i els seus autors van quedar absolts per Israel. Iniciatives civils entre israelians i palestins, Campus per la Pau. La batalla dels estómacs buits, centenars de detinguts palestins fan vagues de fam que a vegades els han portat a la mort perquè són maltractats, perquè són aïllats, perquè estan empresonats sense judicis o perquè a vegades no han fet res, són innocents, simplement que arrepleguen a tothom que protesti. La batalla dels estómacs buits. Algun dia es farà un llibre parlant de la gran història de la pau, com
també hi va haver una gran història de la pau a l'altra banda del mur de Berlín, o la gran història de la pau de la lluita contra la segregació racial, amb Martin Luther King. Això va ser una gran lluita no violenta. Quins són els reptes d'avui? I amb això cau. Bé, veiem el món, no? El negoci del petroli, del gas, dels recursos. Què podem fer nosaltres davant d'aquesta imposició d'unes relacions que Occident fa cada vegada més de submissió als altres països, no? I si els altres països no els deixen, què fa? Punt 3. Utilitza la força violenta, el negoci de les armes, la inversió dels exèrcits, o provoquen guerres, o intenta interferir en les economies d'aquests països. Hi ha, per tant, una guerra contra el terror o hi ha un terror que fa la guerra? Hi ha aquesta inversió de conceptes tan perversa. Què és això que Occident diu que hi ha un eix del mal? Si a vegades és Occident qui executa, prepara i va generant aquest caldo de cultiu d'aquest gran mal, no? Occident té una economia de guerra i les fonts, en part d'aquesta economia, és el petroli, les finances internacionals i els poders fàctics estan jugant un gran paper que van esclatant conflictes bèl·lics quan els interessa per anar mantenint el més gran negoci econòmic del món d'avui, que és les armes. Però perquè hi hagi armes ha d'haver exèrcits, i perquè hi hagi exèrcits ha d'haver guerres, i perquè hi hagi guerres cal provocar-les, clar, que si no s'apaguen. Què causa, què manté les guerres? La ingerència política, les armes, el control dels recursos. Que això és el que hem vist en aquell primer mapa quan hem dit petroli, gas, tal. Per tant, què és el que cal ara? Voluntat política per acabar amb aquesta realitat. Tot és una qüestió de proporcionalitat. Una mandarina té la mateixa essència que hi ha dintre d'una taronja. Un tigre té la mateixa essència que un gat ben petit. Un llangardaix té la mateixa essència que un cocodril. Un flaçó de neu o de gel té la mateixa densitat, la mateixa essència en un got. La proporcionalitat, per tant, de la violència i la pau és la mateixa. La que jo tinc a la conducció del meu cotxe si sóc agressiu, la violència que hi ha en els programes de televisió, la crispació política, les discussions en el tu a tu, naturalment el bullying a les escoles, l'autoritarisme d'educadors o d'empresaris a vegades, i naturalment la violència al futbol. Tot això no ho tenim a Gaza, ho tenim aquí. Volem resoldre-lo de Gaza i no resolem-lo d'aquí, que en el fons és una proporció dels bombardejos que hi ha a tants països del món, a Ucraïna, a Gaza, a altres llocs. Què hem de fer, doncs? Qüestionar-nos, preguntar-nos clarament. Primer, com ens escoltem? A nosaltres mateixos, a vegades ni ens coneixem gaire. Com ens parlem? Com fem silenci a les nostres vides? Com ens sentim? Com empatisem amb els altres? Com ens compadim del dolor de l'altre? Si m'importa un rave el dolor de l'altre, per què després seré tan hipòcrita per interessar-me pel dolor de Gaza? Aquí tenim refugiats, aquí tenim immigrants, aquí tenim gent empobrida, aquí tenim lleis injustes a vegades, aquí tenim grans causes per les quals lluitem. Com vivim? Què llegim? En què optem? Com gastem? Aquí sí que podem operar, aquí sí que podem decidir. Acabar amb la guerra a Ucraïna no podrem, però començar a canviar algunes d'aquestes coses sí. I els altres, com els tractem? Perquè ens indigna que matin els palestins a Gaza, cosa que està molt bé. És molt important que ens indigni, no ens hem d'acostumar mai, però els que tenim a la vora no ens indignen tant. Què comprem? Què consumim? Què llancem? Què aprofitem? Com ens informem del que passa? Volem una mica com el McDonald's al menjar? És a dir, notícies a 2 minuts, que m'ho digui i ja està, ja estic informat. No, això desinforma. Jo fa 10 anys que no miro telenotícies. Són pitjors que la premsa del cor. No t'informa de res, t'entreté i molt sovint et distreu o desenfoca. Quins compromisos de vida prenem? Quins descartem? Com votem? Com discrepem a vegades del pensament únic o del que està bé o del que ens diuen que hem de creure? Com ens comprometem i potser també com desobeïm a les tendències majoritàries? Com fem de la vida una lluita de coherència, de justícia i de bé en el meu metre quadrat, no en el món sencer, que també cal, però primer en el meu metre quadrat tenir una gran feinada. I finalment, com connectem el que diuen que és la distància més llarga entre el cap i el cor, entre el que sentim i el que pensem. I aquí diríem que realment no serà mai possible la pau
fins que les guerres al món no trobem que són les guerres al nostre cor. Allà també, evidentment, però també aquí i a tot arreu. És per això que m'agradaria acabar amb una de les frases més boniques de Gandhi, no només aquesta d'aquí dalt, sigues tu el canvi que vols per al món, perquè volem que el món canviï, però jo quedar-me igual perquè no em molesti el mal que hi ha, perquè m'inquieta. No, sigues tu el canvi que vols per al món. I quan nosaltres, cadascú de nosaltres que hem fet aquest canvi, de fet, moltíssima gent ha fet aquest canvi. De fet, el món no s'enfonsa perquè moltíssima gent positivitza, treballa per la pau i aquesta està triomfant, encara que vulguin fer-nos creure que estem aquí matant-nos a tots. El que sí que m'agrada és sempre ressaltar aquesta frase amb la qual acabo de Gandhi, un home que era molt tímid, molt poca cosa. Va acabar dret a la facultat, el van enviar a Sud-àfrica i allà defensava els indis de Sud-àfrica com a jurista. El primer dia que va entrar en un judici amb el seu client va quedar en blanc, va perdre aquella causa. Va ser ridiculitzat, va patir molta vergonya, es va sentir molt petit. Ell, però, va aconseguir acompanyar un poble per a moltes lluites. Ell deia que la independència de l'Índia no era la més important. La lluita contra les castes, la integració entre pakistanesos i hindús, etc. Aquestes eren les seves grans lluites. El que passa que, evidentment, l'acció no violenta va portar a la independència de l'Índia, que també calia com a mitjà per alliberar els indis. Bé, doncs un home així deia, i aquest jo crec que és un testament per a tots nosaltres, també davant el conflicte que acabem d'analitzar. Diuen que sóc un heroi, jo, feble, tímid, gairebé insignificant. Si essent com sóc jo, vaig fer el que vaig fer, imaginin el que poden fer tots vostès junts.